No estic aquí, evidentment, per defensar cap cosa de les que hagi pogut, diguem-ne, algun altre grup dir contra nosaltres, sinó simplement per explicar, i jo crec que és lògic que ho fem avui, què és el que nosaltres, com a grup municipal socialista, hem defensat en relació al traçat i al projecte del tren convencional a Girona. No seria lògic que no ho tornéssim a fer avui, per tant, jo ho torno a fer. Ho vam explicar als mitjans de comunicació i evidentment els mitjans reprodueixen la part que els interessa de les declaracions que fem, en fi, tots, no? Però jo haig de dir que el primer que vam dir és que entenem que en el procés d'aquestes obres la ciutat ha patit, però no tothom ha patit igual. I jo entenc perfectament que l'Ester o que en Martí o que les persones que representen en aquells que les han patit més directament tenen més dret que ningú expressar-se i a dir com ho veuen i com senten les coses. Això és el primer que vam dir. Evidentment, quan dius aquestes coses als mitjans de comunicació, doncs, bueno, ja es dona, és palla, per entendre'ns. Però per descomptat us asseguro que som perfectament conscients, absolutament conscients, de que hi ha hagut ciutadans de Girona que han viscut aquestes obres, han patit les conseqüències d'aquestes obres molt més directament que no pas d'altres. I això, malgrat que és inevitable, ho lamentem i en fi, jo crec que us ho hem dit moltes vegades personalment, jo ho torno a repetir ara, com li torno a dir a en Fortià, doncs que entenc perfectament que ell estigui desesperat d'aquestes obres. És que ho entenc perfectament, és que jo em poso la vostra pell i ho entenc perfectament. Dic això per davant, no per res, perquè ho hem dit moltes vegades i ho tornem a dir avui, ho entenem perfectament. Ara bé, també jo crec que vosaltres enteneu que nosaltres com a grup municipal ens posicionem sobre allò que pensem que és bo no només pel present de la ciutat, sinó pel futur de la ciutat, perquè ens sembla que nosaltres estem allà on estem i que la gent ens ha escollit perquè pensem no només en el present, sinó perquè pensem en el futur. I és pensant en el futur de la ciutat que nosaltres afirmem, que creiem que canviar ara l'opció de soterrar el tren convencional és fer un pas enrere. I els passos enrere es poden fer, però nosaltres pensem, i crec que tenim, igual que respectem les opinions de tothom, dret a expressar la nostra opinió, dret a dir que pensem que això és un pas enrere. Per què? Doncs perquè nosaltres creiem que el soterrament del tren convencional i l'ús del tren convencional com a rodalies és una gran oportunitat en molts sentits per la ciutat. Evidentment que generarà molèsties, això ho sabem. I per tant, va per davant que sabem això. Però entenem que la relació entre les molèsties que tenim en el present i el llegat que deixem en els que venen al darrere és un llegat de molts avantatges per al futur de la ciutat. En quin sentit? Bé, per descomptat, amb el sentit que una inversió, mai de la vida aquesta ciutat havia tingut la inversió que ha tingut amb el tren d'alta velocitat. I si sumem l'altra inversió, doncs, i tots els llocs de treball que s'hauran generat, etc., una inversió pública sempre són oportunitats econòmiques. Això és així. No només pel present, pel futur.